Hola, què tal? Soc Xavioff. Benvinguts al canal d'escacs de català de YouTube. En aquest vídeo comentaré les obertures més famoses i populars quan juguem amb blanques. Comencem! De les 20 possibles obertures de les blanques, en aquesta taula tenim les 10 més famoses, ordenades de major a menor popularitat. Aquesta taula l'he fet a partir de la base de dades de chess.com. L'obertura més famosa és UE4, la peó de rei, amb una popularitat de 700.000 partides registrades a la base de dades. L'obertura de peó de rei consisteix en UE4. D'aquesta manera es permet a l'alfil de caselles blanques i a la reina poder sortir i a més s'ocupa el centre. Aquesta obertura té moltes possibles respostes per part de les negres. El proper vídeo que faré serà de l'obertura de peó de rei. I, en funció del que contestin les negres, hi ha infinitat de variants. La segona obertura més popular de part de les blanques és la UD4, la peó de reina, amb una popularitat de 540.000 partides registrades a la base de dades. L'obertura de peó de reina consisteix en UD4. D'aquesta manera, s'evita que les negres puguin contestar, per exemple, E5. En funció del que contestin les negres, hi ha infinitat de variants. El segon vídeo que faré serà dedicat a l'obertura de peó de reina. La tercera obertura més popular per part de les blanques és la de cavall F3, obertura Reti, amb una popularitat de 149.000 partides registrades. L'obertura Reti consisteix en U cavall F3. Es diu així en honor a Richard Reti, jugador d'escacs de Txecoslovàquia que es va fer famós per derrotar el jugador Capablanca, que era campió del món l'any 1924, justament amb aquesta obertura. Aquesta obertura, sincerament, no la conec gaire, pràcticament no l'he jugada, però és molt interessant perquè dona lloc a múltiples posicions i múltiples estructures. Prometo estudiar-la a fons i fer vídeos al respecte. La quarta obertura més popular és l'obertura anglesa, amb una popularitat de 113.000 partides registrades. L'obertura anglesa consisteix en UC4 i rep aquest nom en honor a Howard Staunton, jugador d'escacs d'Anglaterra que la va fer popular al segle XIX. Aquesta obertura també dona lloc a múltiples variants en funció del que contestin les negres, però si fem aquesta obertura és molt comú que fianxetem el nostre alfil de caselles blanques i en funció del que contestin les negres també es poden donar estructures molt semblants a l'obertura de peó de reina. També dedicarem un vídeo sencer amb aquesta obertura. La cinquena obertura més popular és l'obertura hongaresa. Però atenció, és molt menys popular que les quatre primeres, només 14.000 partides registrades a la base de dades. L'obertura hongaresa consisteix en UG3. Rep aquest nom en honor a Paul Benko, jugador d'Hongria, que la va fer famosa. No la conec perquè no l'he jugat mai, però m'agradaria almenys dedicar-li com a mínim un vídeo o un parell de vídeos. Alguna partideta sí que la farem. En sisè lloc tenim l'obertura Bird, UF4, amb només 5.000 partides registrades i alerta perquè el tant percent de victòria de les negres és superior al de les blanques. Per tant, aquesta obertura no és gaire favorable als interessos de les blanques, a priori. L'obertura Bird consisteix en UF4 i rep aquest nom en honor a Henry Bird, jugador d'escacs anglès que la va crear. A mi particularment aquesta obertura m'agrada bastant perquè és una obertura que les negres no s'esperen. Tot i que les negres, si te la saben jugar, s'iguala ràpid la posició. Tot i així m'agrada molt perquè dona lloc a estructures de peons, estructures de peces, que no es donen en cap més obertura. La comentarem a fons perquè jo l'he jugada moltes vegades i m'agrada bastant. En setè lloc tenim l'obertura Larsen, UB3. Amb 5.000 partides registrades i un tant percent de victòria per part de les blanques, doncs acceptable. L'obertura Larsen consisteix en UB3 i rep aquest nom en honor a Ben Larsen, jugador d'escacs de Dinamarca que la va popularitzar. Jo particularment no l'he jugada mai,
Tot i que sí que me l'han jugada a mi, i la veritat és que pateixo bastant sent jo negres. Per tant, és una obertura a tindre en compte, a estudiar, i que prometo estudiar-la i fer vídeos. En vuitè lloc tenim l'obertura Dunst, cavall C3, una obertura molt poc popular. Només 2.000 partides registrades a la base de dades, i alerta perquè el tant percent de victòria de les negres és clarament superior al de les blanques. L'obertura Dunst consisteix en cavall C3, rep aquest nom en honor a Alexander Theodore Dunst, jugador nord-americà d'escacs, del qual no he trobat foto, i és una obertura molt minoritària que jo mai l'he jugada ni tampoc mai me l'han jugada. Per tant, la desconec absolutament. Intentaré jugar-la algun dia i fer algun vídeo, ni que sigui testimonial, no? En darrer lloc tenim l'obertura polonesa V4, amb només 1.000 partides registrades a la base de dades, i alerta perquè també el tant percent de victòria de les negres és superior al tant percent de victòria de les blanques. L'obertura polonesa consisteix en UB4 i rep aquest nom en honor a Alexei Sokolski, jugador d'escacs que la va popularitzar, de Polònia. Doncs la veritat és que jo no l'he jugada mai, però sí que me l'han jugada a mi, sobretot en partides blitz, en partides ràpides, i sé que faiguis el que faiguis, per exemple, si fem això, ells a continuació sempre el següent moviment és alfil B2. I llavors, doncs, algun dia la jugaré i també faré algun vídeo, ni que sigui testimonial. I fins aquí aquest vídeo d'Escacs en Català. Espero que us hagi agradat tant com a mi i ens veiem al proper vídeo. Adeu!